El Jaume Masclan és un xicot de Barcelona, de Sant Gervasi, que va néixer en una família normal, treballadora i que tenia uns avis que eren músics, bastant catalans i bé, normal, una persona normal. Doncs un record molt maco de jove va ser l'escola on vaig anar. Vaig anar a una escola de monges, les Filipenses de Barcelona, que m'ho vaig passar molt bé. Era una escola bastant laica i bueno, vam disfrutar de jove, vam disfrutar molt. Doncs d'aquí 10 anys em veig treballant, però segurament disfrutant dels meus nets, segurament. Que ara ni se m'acudeix perquè el meu fill gran té 17, però ens fa il·lusió, doncs m'agraden molt els nens. M'he disfrutat dels meus fills i per què no disfrutar dels meus? Començar d'aquí 10 anys a disfrutar dels meus nets. Ser feliç. L'alegria, ser feliç, disfrutar i que tots els que t'envolten també siguin feliços. Bueno, el meu avi va tocar al Liceu, va tocar a la banda de música i em va ensenyar des que tenia 7 anys. Jo vaig ser el preferit, el preferit per ensenyar-li, no? I bueno, va sigut un lligam de fa molts anys i fins ara segueixo tocant una banda de música des que vaig començar des dels 14 anys, president de la banda de música de les Corts de Castelldefels i disfrutant molt de la música i d'estar amb els companys i de conèixer molta gent. L'enginyeria suposo que és una deformació familiar. El meu pare era enginyer tècnic, el meu oncle també, i les ciències se'n donaven bé i les lletres no, per tant, per què no l'enginyeria? I ja està. L'avantatge de l'enginyeria és que et dona una visió global i que després pots enfocar cap on t'agradi. I l'assessorament energètic va ser... Jo vaig començar a treballar mentre estudiava en un despatx de llicències d'activitats. I vaig estar 7 o 8 anys lligat. I llavors, quan ho vaig deixar, he estat 20 anys fent altres coses, i he tornat, després he creat la meva pròpia empresa i he vist que és un sector on es pot ajudar molt. Ha estat molt ple de comercials i de gent que, és un senzill, per dir alguna cosa, llavors vol captar clients, però jo crec que aplicar-hi l'enginyeria en aquest sector és un valor afegit molt important, que he trobat un nicho de mercat que ningú l'aprofita i crec que puc donar un servei molt xulo. El que faig és, des que algú vulgui començar una activitat, li puc fer el projecte de l'activitat, li contracto la llum, li faig la sol·licitud a nous subministres, parlo amb distribuïdora, li faig el contracte, etc. I tot això lligat amb energia verda. Millorant eficiències, evidentment posant llums LEDs, aires acondicionats, compressors, maquinària d'alta eficiència, plaques solars, etc. És un paquet complet enginyeril, per dir alguna cosa, o com a mínim tècnic. Jo als clients els hi porto confiança i jo crec que tranquil·litat. Veuen en mi una persona tècnica que sap de què parla i que també els hi diu quan no sap de què parla, també els hi diu. Amb la qual cosa veu una franquesa i una honradesa que els fa estar tranquils. Amb la qual cosa jo em postulo una miqueta com el seu tècnic de confiança i crec que això és el que aconsegueixo i troben. Evidentment, moltes vegades no n'estan segurs, no ho tenen clar, ho han de provar, a vegades et proven, a vegades no, però quan ho proven realment repeteixen, una miqueta com l'anunci, això. Doncs les persones valoro des d'un punt de vista de feina la professionalitat i des d'un altre punt, des del punt de vista personal, doncs la sinceritat i l'alegria, el mateix que deia abans, potser que et facin fer feliç i tot això. Doncs a BNI he trobat més o menys el que jo ja feia, com citaré a un antic jefe meu que va morir fa un parell d'anys, que deia una mano lava la otra i les dues laven la cara. I en el fons és una miqueta el meu lema. I el lema de BNI és el mateix, en el fons. Ajuda'm que t'ajudaré, o el Giver's Gain, que és el mateix. Llavors, al final, és una continuació de la meva filosofia. Jo sempre he apostat per ajudar, donar negoci, conèixer, establir xarxa amb la gent que vaig coneixent que crec que són bones i espero que hi hagi un retorn, no buscat, sinó que sigui natural. I això a BNI és una miqueta... BNI ho força i ho accelera i crec que això va perfecte amb la meva manera de ser. El meu negoci, doncs, jo crec que hi ha hagut una acceleració de certs clients i sobretot
sobretot, trobar uns nichos de mercat que jo no movia. Clar, per exemple, a BNI doncs, hi ha un grup d'advocats, per exemple. No? Jo no és el meu mercat. Hi ha centres dentals o centres d'estètica. No és el meu contacte habitual. No? Jo em moc més en ambients tècnics, en ambients industrials, i llavors m'ha obert una branca del negoci doncs, que jo abans no tocava. Jo recomanaria primer per la confiança. És a dir, tu saps que vas a un lloc, que no tens cap obligació si tu no vols, això és molt important, que la gent no tingui prejudicis, i l'altre és que tu, si vols, reps. És a dir, pots establir el nivell de feina, el que tu vulguis, però saps que d'aquí sempre trauràs cosa, i trauràs cosa amb gent de confiança, perquè tu els veuràs cada dia. Per tant, ningú et farà cap mala passada, perquè és una cosa que ens hem de veure cada dia. Per tant, només per aquest fet, tu ja saps que la persona que està allà et donarà un bon servei.